Bé, dedicar-se a la música és una manera molt divertida i molt recomanable de fer el fonàmbul i tornar-se especialista en el punt de tensió de la corda flonja en la que hem de fer constantment equilibris, no? Si aquesta corda està massa dilatada per algunes circumstàncies, doncs això fa que ens podem fàcilment fotre una bona nata, no? I al revés també, si està massa tensada, doncs de seguida aquesta corda ens expulsarà cap a l'abisme, no? Per tant, jo recomano molt a tothom que es dediqui a les arts i a la música. Psicomotrivament els anirà molt bé, els anirà, segur. És molt beneficiosa per l'ànima i són maneres de morir, no? Potser et pots matar perquè fots una hòstia fent el fonàmbul, però en canvi no et tallaràs mai les venes perquè la música està omplint també un buit existencial, no? Has de triar el teu camí. Sarrià és una escola de música i també amb vocació de ser una mica més que una escola de música, ser un projecte cultural, un espai de creació, de laboratori, un espai on la mainada, a part d'estudiar música, doncs també crec que se'ls ofereix la possibilitat de relacionar-se amb tot allò que hi ha més enllà d'entre l'estudi musical i la professionalització del músic, no? Podrien ser participar en les sessions, en concerts a part d'audicions, preparar-los una mica pel que es poden trobar en la vida real, no? Més enllà de les parets d'una aula, fer-los interactuar entre si i també fer interactuar la música amb altres arts. I aquí és un espai cultural, un espai idíl·lic on això pot passar i començarà a passar. Hi haurà performance, presentacions de llibre, teatre, fins i tot també, un espai d'art. Això de vegades s'ha d'explicar perquè potser encara aquí no estem tan preparats per rebre projectes d'aquesta mena, no? Que quan creixi no deixi de ser agosarat, per tant m'estic llançant un missatge actual. Que no escolti les veus externes ni que els hi serveixi de model veure'ns a nosaltres com ens costa de viure, no? Segurament no ho tenen fàcil, no? Perquè tots els estímuls que reben no van en la direcció que dedicar-se a les arts o a la música. Podran gaudir de tenir una vida confortable, no? Però crec que sí que és possible i que, a més, hem de ser optimistes i veure que les coses estan canviant per bé. Jo, en el meu cas, per exemple, no he volgut viure mai d'una manera convencional ni tenir un espai de vivenda convencional, no? I crec que això també pot servir d'exemple. El que faig jo és relacionar-ho tot, perquè no contemplo la diferència entre arts i la música és un art. Per tant, podria parlar d'una trajectòria o d'una altra, la que podria ser la meva més escultòrica, artística, o la meva més musical, però no en parlo de cap perquè tot és el mateix. És una manera de respirar, l'art, és una manera de viure i tampoc distingeixo l'artista de l'obra, no? Al final el mateix artista és part de l'obra en si. Jo ho veig d'aquesta manera, és bastant conceptual, diguéssim. No, com a anècdota, simplement com pots obrir les ales de la mainada de les noves generacions perquè puguin volar, no? I hi ha com un clic que tu els hi pots donar i quan descobreixes aquest clic i que comencen a volar és fantàstic. Després, o sigui, et passen la mà
per la cara i només fas que aprendre d'ells, no? Ostres, a Celrà també un alumne que tenia de piano que havia vingut a visitar la casa museu, cada cop que venia a classe m'ensenyava una escultureta que havia fet, no? I m'explicava, i s'havia inventat a més un conte amb cada escultura, no? I aquí a Sarrià també em va passar l'altre dia, no? Amb un alumne que deia que estava fabricant els germans, les germanes de l'Humus Man, que volia fer un camp gros, un camp de pebrot, i que faria com una associació gegantera amb el camp gros un camp de pebrot, perquè clar, els amics dels gegants pues, ja no surten, i que hi faria escultures de paper, o sigui, sobretot poder donar ales, no? a que la mainada volin, i volin més mitjançant la música, però també més enllà, no? I quan dones aquestes ales, hi arriba un punt que dius, hòstia, estic creant aquí uns monstres brutals, no? O ajudes, o fas de mentor, perquè això pugui passar, no? I això m'encanta, això és el que et fa estar viu, veure com les noves generacions et passen la mà per la cara, això és el que més m'agrada de tot. I em faig èmfasis en això, perquè potser nosaltres quan érem estudiants, això era el que es volia evitar que passés. En canvi, a mi és el que més feliç em fa. Vols que et doni uns cops a l'esquena? Sí. Saps que això que fa ens pot venir? No, deu ser un... com es diu això? Un nirvana d'aquests. Una llegenda rural. Un nirvana, com... Aquesta serà la millor part del vídeo.